una responsabilitat important perquè, bueno, hem de defensar i hem d'escampar tota la ciutadania aquesta idea de que creiem que l'educació i la cultura són eines fonamentals per la transformació personal i per tant també per la transformació social, no? I a més ho hem de treballar des de la proximitat, no? Molt en contacte amb la gent, perquè aquesta feina d'explicar, de que la gent realment entengui que la cultura i l'educació són fonamentals per a la seva vida, s'ha de fer molt en contacte amb la gent. El que hem de fer és promoure la pràctica cultural, perquè ja tenim una bona oferta cultural, de consum de cultura a la nostra ciutat. Ara el que cal és generar activitat que permeti que la gent sigui protagonista del fet cultural. Això les escoles ens poden ajudar perquè sobretot el que també tenim marcat com a objectiu és arribar o caminar cap a l'excel·lència en els nostres espais tant culturals com educatius, no? Aquesta escola de música és un bon exemple. Però sí que és veritat que hem de treballar molt per mantenir aquesta xarxa activa, propera al territori, propera als barris, però amb un alt nivell de qualitat. A més, tenim molta gent que té ganes, que vol, que és voluntària, no? I que des de les associacions, les AMPAs, les entitats culturals, que hi treballen dia a dia, compromesos amb la ciutat, en fer créixer a nivell cultural i educatiu. I això és un potencial que té la nostra ciutat, que sempre l'ha tingut, però que encara hem de donar més força, no? Perquè ens ajudi a construir tots plegats una ciutat més educada i més culta. Més educada, més educadora i més mediadora. També hem de garantir que els conflictes es puguin solucionar d'una altra manera i apostar per la mediació com la fórmula per solucionar aquests conflictes i apostar per la pau com valor que ha d'impregnar totes i cadascuna de les nostres accions. Aquest és el nostre Sant Boi, és el Sant Boi que ens agrada i és el Sant Boi pel que treballem. Nosaltres ens hi sumem, ara cal que s'hi sumi la gent. Resta. Exactament. Us sumeu? Som-hi!